Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta, però no una recepta qualsevol, perquè avui tornem amb comarques al plat. Ja sé que el mes passat va estar la cosa parada, però bé, torno a ser aquí i seguim amb comarques al plat. Ja sabeu, comarques al plat, en el qual cada mes es dedica a una comarca i cuinem algun plat, en aquest cas algun dolç o algun postre típic de la comarca. I on ens anem aquest mes de juny? Doncs aquest mes de juny ens anem cap a l'Alt Empordà. Avui, a Comarques al Plat, l'Alt Empordà. La comarca de l'Alt Empordà és una de les comarques en les quals va quedar dividit l'Empordà a la divisió territorial del 1936 i la seva capital és Figueres. Situada al nord-est de Catalunya, té una gran riquesa paisatgística formada per 3 espais naturals. La Serra de l'Albera, que és on comencen els Pirineus, els aiguamolls de l'Empordà i el Cap de Creus. La gran varietat de relleu i clima que té fa que hi hagi una gran diversitat de vegetació i un dels elements més típics del clima és la tramuntana. Qui no ha sentit parlar algun cop de la tramuntana? Que és un vent fred i sec que bufa amb molta intensitat i violència. I a l'estiu trobem el garbí. És una de les comarques amb més antiguitat històrica i d'importància a Catalunya. La seva història més rellevant va començar quan van venir els grecs i van fundar la colònia d'Empòrion, el que coneixem avui per Empúries. I a més, l'Alt Empordà encara conserva centenars de dòlmens i menhirs de la cultura megalítica. De fet, hi ha el dolmen més gran del territori català a la Creu d'en Cobertella. És a dir, podem trobar monuments que recorren la història de la comarca des del Neolític fins a l'època surrealista. L'Alt Empordà ha estat una font d'inspiració per molts artistes, entre ells Josep Pla o Salvador Dalí. Però anem a parlar del que ens interessa aquí, de la gastronomia de l'Alt Empordà. La gastronomia de l'Alt Empordà ve marcada per la seva naturalesa marítima. Els seus elements principals són el porc, el peix, l'embotit, l'aviram i les verdures. I hi trobem tècniques culinàries típiques com són el sofregit i la picada. Està farcit de productes locals, tradicionals i altres més moderns. Hi trobem moltíssims productes. Hi trobem productes com per exemple els vins a denominació d'origen de l'Empordà, l'olivada, l'arròs de pals, la ceba de Figueres, el bitxo i per suposat l'anxova de l'Escala. I per suposat també hi trobem moltíssimes fires gastronòmiques. Trobem per exemple una mostra de cuina grecorromana. Trobem també a Lledó la fira més gran de formatges de l'estat, la fira de la poma de Relleno i una que m'ha fet molta gràcia que es diu Mengen la figa, perquè fan plats amb figues. En resum, a l'Alt Empordà hi trobem llocs preciosos, moltíssima història i una gastronomia espectacular, com ha de ser, com és a Catalunya, perquè Catalunya és preciosa i un dels seus racons preciosos és l'Alt Empordà. I sabíeu que l'11 de desembre del 2012 l'Alt Empordà es va declarar territori català lliure? Sí, senyor. Seny, pit i collons. Com ha de ser? Bravo! Bravo! Si jo ja estava enamorada de Catalunya, aquí ja m'ha explotat el cap. A veure, una petició a la gent de l'Alt Empordà. Que em podeu adoptar? És que Catalunya és molt gran. Els catalans són molt grans, home, no ens ho reconeixen, no ens ho reconeixen. Bé, després de tot això que us he explicat a l'Alt Empordà, comencem amb la nostra recepta. Què estarem fent avui? Doncs avui estarem fent un típic dolç de Cadaqués. Benvinguts als taps de Cadaqués. Som-hi! Doncs comencem. I començarem preparant l'almívar. Així que posem un cassó al foc, afegim l'aigua i el sucre.
i encenem el foc. Li podríem afegir una copeta de rom, per exemple, que és opcional, però jo he optat per no posar-hi alcohol. I això ja està bullint, ho mantindrem uns minutets al foc, vaig a baixar una mica, i quan portem ja uns minutets, no masses, apaguem el foc i retirem. I començarem a preparar els nostres taps. Jo ja he separat els rovells de les clares. De moment agafem les clares i les anem a muntar amb la meitat del sucre. Un cop muntades, les reservem. Agafem el bol amb els rovells i anem a muntar-los amb el reste del sucre. Un cop batuts, anirem afegint poquet a poquet la farina, que aquí jo ja li he afegit el llevat, i ho anirem tamitzant. Però no ho afegirem tot de cop, poquet a poquet. I anem incorporant. Afegim una miqueta d'aigua, que ens ajudi. I ara que ho tenim així, ara sí que recuperem les clares i anem a incorporar-les. Ho farem també amb moviments envolvents per evitar que ens baixi. Mireu, ja ho tenim integrat. Ja agafem el motlle. Mireu, jo he comprat aquest motlle, veieu? Que té una miqueta la forma ja per fer els taps. Però si no teniu aquest motlle podeu utilitzar qualsevol altra cosa. Per exemple, aquests gotets, mireu. És tan fàcil com retallar-los. Aneu en compte, no us talleu. Us portarà una miqueta més de temps, però és una opció. Li traiem la base i ja podem enrotllar. L'aguantem una miqueta així i ja ho tenim. Tenim un possible motllo per fer taps de cadaqués. Però bé, la història és que jo tinc aquest moll, l'he preparat, l'he untat una miqueta perquè no se'ns enganxi la massa i tinc la massa en una mànega. Jo en aquest punt ja he posat el forn a calentar a 180 graus. Així que ara anem a omplir els gotets amb la nostra massa. En compte que se'n sortirà volant això. Mireu, i els hem d'omplir gairebé fins a dalt de tot perquè volem que vessi, que ens faci la forma d'un tap. I ja està, ja els tenim plens. Mireu quina ràbia, m'ha fet molta ràbia. Els hem pogut omplir tots menys aquest. O sigui, per favor, bueno, no passa res. Anem a posar-ho al forn. Com us deia, tinc el forn precalentat a 120 graus i tindrem els nostres taps uns 20 minutets. I el que volem és que vessin, perquè és el que li farà que tingui forma de tap. Així que, som-hi! I ja tenim aquí els nostres taps de cadaqués. Alguns han quedat una mica més estranys que els altres s'han enganxat, però mireu, taps de cadaqués. Aquest ha quedat la mar de bé. Veieu? Super esponjosos. Hem deixat que es refredin i ara recuperarem l'almívar que estàvem preparant.
I aquí tinc preparat això, que és una reixa, perquè agafarem els nostres taps i els pintarem amb l'almívar. Mireu que espès ha quedat ja. I ara agafarem els nostres taps i els pintarem bé. Per tot arreu. I ara deixarem que els nostres taps s'escorrin i s'assequin abans de donar-los l'últim toc. I ara que ja s'han secat, els hi donarem el toc final amb sucre glaç. I aquí els teniu, taps de Cadaqués. Bon profit a tothom! Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la de comarques al plat, de l'Alt Empordà, la dels taps de Cadaqués. Espero que proveu a fer-ho, espero que us quedi força bé, que m'ho expliqueu, que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Si us ha agradat el vídeo, doneu-me un dit, si no us ha agradat també em podeu donar un dit. Seguiu-nos per Comarques al Plat, on trobareu plats de diverses comarques. Us deixo aquí la meva adreça d'Instagram i dit tot això, ens veiem la propera setmana. Adeu!